Intentarem explicar breument com estàvem organitzats abans de la pandèmia, què va canviar i què ens hem quedat. Nosaltres som un servei central que el que treballem és tot el que està relacionat amb el medicament. El que volem és garantir la seguretat de tots els tractaments i això implica el seguiment farmacoterapèutic de tots els tractaments prescrits, tant de pacient hospitalitzat com ambulatori. I això vol dir que validem totes les prescripcions, elaborem fórmules magistrals i nutricions parenterals. Llavors, abans de la pandèmia estàvem organitzades de tal que cada farmacèutica té un servei assignat i unes tasques específiques. I durant l'època Covid això va haver de canviar, de manera que teníem dos grups de personal, unes que estàvem teletreballant o en presència física. Les de teletreball es dedicàvem a les validacions farmacèutiques i les de presència física a tots els temes Covid. Això va ser perquè tots els tractaments Covid, molts d'ells requerien autoritzacions centralitzades per l'agència i d'informar de moltes variables clíniques. Per altra banda, un altre tema que preocupava era que els protocols eren molt canviants i ens havíem d'adelantar a la seva aplicació per evitar quedar-nos sense alternatives terapèutiques. Un altre punt és el que el pacient ambulatori, el que vam fer va ser incrementar les visites telefòniques i intentar dispensar la medicació apropant-la al pacient per evitar desplaçaments. El que ara actualment hem tornat a la normalitat pel que fa a les validacions de les prescripcions de tractaments i el que sí estem avaluant és la part d'ambulatòria de veure quin és dels sistemes que vam aplicar, quin és el més òptim. I un altre punt que va ser també molt important en l'època va ser els assajos clínics, que en un determinat moment vam haver d'ampliar la cobertura 24 hores, però ara ja hem tornat a la normalitat. En el servei de farmàcia som al voltant d'unes 60 persones treballant, entre farmacèutiques, infermeres, auxiliars, tècnics superiors de laboratori, administratius i zeladors. Els tècnics i les auxiliars, les tasques que realitzen normalment a la farmàcia són la dispensació de medicaments a l'hospital, fem la dispensació de medicaments a dispensació ambulatòria, fem nutricions parenterals i també realitzem fórmules magistrals segons indicacions de les farmacèutiques. Amb el tema del Covid, vam haver de canviar alguns processos de dispensació. A la dispensació ambulatòria vam haver d'augmentar la medicació que donàvem al pacient perquè li durés més temps a casa i no hagués d'haver fet tants desplaçaments a l'hospital. I a la dispensació hospitalària vam haver de canviar els processos de dispensació gràcies a la prescripció electrònica. Amb la prescripció electrònica vam poder pujar els tractaments individualitzats i actualitzats cada 2 hores en els pacients, ja que la medicació era un bé escàs i no teníem massa estocatge com per tenir les plantes repartit. Vam rebre ajuda d'altres serveis com l'anatomia patològica i el laboratori i vam facilitar la medicació a pacients que marxaven d'alta a Hotel Salut. El circuit d'Hotel Salut amb la medicació d'alta per facilitar els pacients s'està estudiant per poder aplicar en futures situacions que ens puguem trobar. Actualment treballem amb normalitat.